El govern va aprovar doncs, la instal·lació dels jocs infantils en el final, just davant una entitat bancària, doncs, bueno, just on estaven abans ja, per un valor de 70.000 euros d'aquests jocs, per el que són, estan molt ben dissenyats, però el valor que representen, però no veiem clara la ubicació, perquè justament allà s'hi fa el mercat, per la festa major doncs, hi ha concerts, hi haurà altres activitats, hi ha uns arbres en aquests espais, l'espai és petit, etc. I, per tant, pensem que no és prou adequat. I, diguem, doncs, en lloc de posar-los aquí, posem-los a 50 metres més avall, a la plaça del teatre, doncs, aquí aixant cap al carrer dels Dolors a mà dreta, doncs, que hi ha un espai suficientment ampli, reservat, que no hi ha cap perill, que pot ser molt interessant de posar-los. Per tant, fem aquesta proposta, positiu, perquè la gent, perquè l'Ajuntament, l'equip de govern, s'ho pugui, doncs, pensar, si veuen clar, doncs, que canviar aquest emplaçament, que penso que seria molt bo. El més important de tot és recordar el procés participatiu que es va realitzar a l'hora d'impulsar el nou firal. Va haver un procés participatiu, els veïns van opinar, tota la gent que va participar va opinar, l'emplaçament que van escollir va ser aquest i, per tant, ens sembla que aquest és un principi a mantenir i a respectar. En aquest sentit, ara en aquest emplaçament ens encaixen i, a més, és el resultat de l'opinió de tota aquesta gent que va participar durant tants mesos en pensar aquest nou firal.